Les bruixes, les de conte i les de veritat, no tenen un gos, tenen un gat. Un gat negre de posat sorrut, pèl crespat i ulls d'espuna salvatge. Un gat negre que cada nit, no ho sabies? Regala bocinets de lluna de formatge tendre als ratolins més petits que viuen en el cor del bosc.